L'associació Huatae reclama que la prestació per cessament d'activitat que cobren uns 2.500 autònoms de les illes es perllongui 2 mesos més. Molts dels beneficiaris són autònoms de temporada que no han pogut treballar des d'octubre de 2019 i no preveuen tenir activitat fins l'estiu. Pot ser que els hotels i els grans sí que comencin una mica abans, però els petitets començam el maig, juny, que és quan podem obrir les tendes. És un exemple d'aquesta poca sensibilitat que hi ha del govern, del govern central cap a les illes. La prestació és d'uns 670 euros mensuals que han ajudat uns 14.000 autònoms de les Balears a resistir durant la pandèmia, però les previsions per a la temporada són optimistes. A algunes zones turístiques, com Palma Nova, una part dels comerciants de primera línia ja estan obrint els negocis. Empezamos ahora a preparar, no está todavía del todo abierto, pero sí, estamos empezando. Y previsiones, en principio buenas, todo dependerá de cómo vaya avanzando el problema del COVID o otros problemas que puedan surgir. La Federació Hotelera de Mallorca creu que la pròrroga dels ERTOs de pandèmia s'hauria d'haver mantingut fins al maig. Tot i que es preveu que a l'abril la majoria dels establiments de l'illa estiguin oberts, la patronal no garanteix que per Setmana Santa el 100% dels treballadors fixos discontinus hagin estat cridats a treballar.